Gràcies, president. Conseller, miri, sap què vol saber el grup socialista? La veritat. La veritat vol saber el grup socialista. I el que ens agradaria saber és dels dos pressupostos dels que ara en tenim coneixement, perquè el 2 de desembre vam tenir coneixement d'un i ara fa pocs dies hem tingut coneixement d'altre. És veritat, gràcies als informes de, uh, i als plans uh, econòmics financers que publica a la seva pàgina web el Ministeri, n'hem conegut dos. L'existència de dos. I jo voldria saber una cosa, i el meu grup voldria saber una cosa. Quin és el bo? Quin és el que els ciutadans de Catalunya han d'entendre que és el pressupost amb el que pagarem hospitals, pagarem els bombers, farem front a les despeses tan importants que vostè diu? Quin és el pressupost bo? El que ens va presentar el 2 de desembre o el que vostè ha enviat al Ministeri del senyor Montoro? Això és el que voldríem saber. La veritat. Per què miri, conseller? No és un tema de despesa. Li he dit que podem parlar de despesa tot el temps que vulgui i més, perquè a nosaltres és el que més ens agrada, probablement. S'ha de tenir previsió d'ingressos per poder gastar, eh? I això ho sap vostè molt millor que jo. Però avui li he dit que no volia parlar de despesa, volia parlar dels ingressos, de com podrem fer front a la despesa aconseguint ingressos. I resulta que vostè doncs, ha entrat en un engany, ha entrat en un engany perquè ens va dir una cosa aquí i després en el Ministeri n'ha presentat una altra i voldríem saber quina és la veritat. I això no va de despesa, sap per què, conseller? Perquè això va de rigorositat, això va de seriositat, això va de ser un govern seriós, un govern digne d'aquest Parlament, digne d'aquest país. I a nosaltres ens sembla que el que vostès han fet aquests dies i estan fent aquests dies no és digne d'això. I ens agradaria que ens donés alguna explicació més que la que ens ha donat, que està molt bé, però no ens respon ni ens resol els dubtes que nosaltres tenim per conèixer la veritat, conseller. I escolti'm, home, sí, pot, fer venir, pot venir vostè aquí a fer de xipres, però, esclar, eh, vostès, el 2011, van començar les retallades en aquest país vostès van ser els alumnes avantatjats de la Troika, no li diré que vostè és la Troika, vaja, perquè seria massa, però home, vostès van començar les retallades, unes retallades que han mantingut 2012-2013 amb subterfugis, perquè clar, evidentment els pressupostos van prorrogar i no van poder saber quin era el nivell de, de, de retallades que vostès feien. Però escolti, portem unes retallades a l'àmbit social a l'entorn del 20%. És que han tancat vostè el llit d'hospital, és que vostès han tancat les línies d'escoles. Escolti'm, és que la situació és molt difícil, és que els nivells de desigualtat a Catalunya són molt alts. Som el país, Espanya, dins Catalunya, de l'OCDE, on més pugen les desigualtats. I aquest és un problema no només per les persones, que és el més greu, sinó també per l'economia. Escolti'm, conseller, eh, no vingui aquí a acusar el, els socialistes, vostès porten governant cinc anys, han sigut els reis de les retallades i no ho diem només nosaltres, aquesta tarda li dirà una plataforma. Pressupostos antisocials, per molt que Esquerra Republicana insisteixi que no ho són. Ho són i molt. I nosaltres ho hem de dir alt i fort. Però més enllà de la despesa, li dic, conseller, nosaltres volem rigor, volem saber exactament quin és el pressupost el que hem de fer cas, el que hem de llegir, el que ens hem de mirar i el que hem de veure, doncs, el que hem de saber, d'entendre, que, que és l'adequat per mirar d'on sortiran aquests ingressos. I nosaltres tenim molts dubtes perquè tant en un cas com en l'altre, no sé, ja ens aclarirà vostè quin és el bo, creiem que no aconseguirem aquests ingressos i això voldrà dir més dèficit. I li donem tot el suport, i ho he dit a la meva intervenció, a que el dèficit s'hauria, evidentment, de, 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 s'hauria d'equilibrar de, entre les comunitats i l'Estat. Nosaltres hem estat sempre d'acord, a Catalunya i a l'Estat, els socialistes, que aquest objectiu de dèficit per les comunitats autònomes és exagerat i tensiona molt els nostres pressupostos amb això estem d'acord, però és que, escolti'm, jo no li estic dient això. Li estic dient avui quin és el pressupost bo, on està la veritat, quins són els ingressos que realment assolirà amb aquest pressupost i, per tant, eh, conseller, això és el que voldria que, que ens respongués. Gràcies per les dades que ens ha donat, però ja ens les va dir a la comissió, 520 milions d'euros, que, que ja coneixem, 300 cobren, cobren despesa pel 2015, ja li dic que els socialistes hi farem una proposta en aquest sentit, ens sembla que han de ser 300 milions d'euros per polítiques socials, per polítiques de reactivació econòmica, i per tant, eh, ben aviat, esperem que la moció que li presentarem després d'aquesta interpel·lació li puguem eh, posar eh, negre sobre blanc. Però li repeteixo, conseller, de veritat, rigor, seriositat i la veritat. Això és el que li demanem a vostè i al seu govern. I si no, el grup socialista per desgràcia, em sap greu dir-ho, haurà de plantejar-se la reprovació d'aquest conseller, perquè això que ha passat i que està passant em sembla molt greu.